però jo crec que aquest és un dels fracassos més importants. I la inversió estrangera penso que també, és a dir, no s'ha actuat gens amb aquella primera obertura, que podríem entrar en valorar si es va fer bé o no en aquell moment, però en tot cas jo crec que ja fa temps ara que anàvem veient que teníem molta inversió estrangera, que jo no hi estic en contra, però penso que ha d'aportar com a mínim interessos al país, és a dir, ja que tens ple de gent que venen aquí, que volen construir, que fan que tinguem aquesta bombolla immobiliària que estem tenint ara, que sigui almenys a canvi de coses que reverteixin amb la població. I a dia d'avui se'ls ha fet la bola grossa, jo crec, i no han sabut prendre les decisions que calien, que no sé quines són, perquè jo no, és a dir, jo estic amb el meu món i ja en tinc prou,